butas votre carrière amb el CFPO-RO. El Centre de Formació Professional Occità Regió Occitania d'obrir ses portes a una nova sessió de formació. Que sias enquista de competències nouvelles, d'une reconversion professionnelle ou d'une première expérience, Nostres formacions són faites per vos. le CFPO-RO propose des formations variades, Llengua i cultura occitanes, transmission, turisme communication, i pla mai encara. Tot això amb una cola de formadors experts, professionals i apassionats que vos acompanyaran per atènyer vostres objectius. Nostres formacions del PRF de la région Occitanie sont Competència mai occità, formació en llengua a toc professional en setembre de 2025, une formation Calif Pro, diplôme de compétences en langue régionale occitane, de décembre de 2025 à juin de 2026. Calif Pro, benes formatiu formatrice professional d'adultes en llengua occitana d'octubre de 2025 a juny de 2026. Totes aquelles formacions se demanaran a Béziers et de saber qu'il y a possibilitat d'albergament a l'AFPA. Interessats? A camps d'informació cada dijous a 2 hores del tantost en presencial o en videoconferència. 30 l'espace de nous contactar al 07 606 431 432 ou encara de nous mandar un courriel Al cfpo@cfpocita.org. Oubliez pas tapauc d'anar consultar notre site internet a www.cfpocita.org. Mancas pas aquella oportunitat de transformar vostre avenidor professional.